La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula la il·lustre senyora Marta Rovira, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, presidenta. Avui, abans de començar la pregunta i aprofitant que som 10 de juliol, doncs volem recordar que fa 4 anys hi havia una gran manifestació a Barcelona que evidenciava doncs, una gran tensió i sobretot una frustració política de molts catalans davant una clara liquidació de l'Estatut. I amb aquest recordatori, president, volem compartir amb vostè una notícia que també hem tingut coneixement aquesta setmana a través dels mitjans de comunicació, de que un grup d'empresaris del País Valencià reclamen una política de cooperació econòmica amb Catalunya. Concretament han elaborat un document en el que hi ha uns punts que sobretot posen molt èmfasi en denunciar la manca d'inversions en infraestructures i el dèficit fiscal com evidentment uns factors, uns elements que tenen un impacte negatiu en la productivitat i en la competitivitat de l'economia del País Valencià. I evidentment també reclamen una cosa que des d'aquí hem reclamat insistentment, com és el corredor mediterrani, com una eina logística clarament indispensable per el gran pol logístic que podríem esdevenir en tot l'eix mediterrani. Una eina que, evidentment, genera un consens molt més enllà de Catalunya i el País Valencià, perquè el consens arriba a Múrcia, Granada, Màlaga, Almeria, etc. I suposo que tot això es deu a algun anunci de, per exemple, alguna companyia prou important com Ford, que ha anunciat que si no es realitzen passos importants, inversions contundents en el corredor del Mediterrani, es planteja abandonar el País Valencià. Podríem afirmar que tots aquests punts que conté aquest document dels empresaris valencians també interessen als empresaris catalans, perquè en definitiva el País Valencià a Catalunya, Catalunya al País Valencià, és un territori que comparteix molts elements en comú, però també és un territori econòmicament integrat, perquè té el mateix perfil de petites i mitjanes empreses, perquè té un teixit industrial molt semblant i sobretot per al tràfic comercial entre el País Valencià i Catalunya, que a nivell d'exportacions del País Valencià a Catalunya és al voltant d'uns 5.000 milions i del Catalunya al País Valencià al voltant d'uns 4.200 milions. Què fan els països, els territoris econòmicament integrats arreu del món? Cooperar econòmicament. És per això que ens preguntem, president, què farà el govern de la Generalitat per tal de cooperar, com cooperarà econòmicament amb el País Valencià per tal de compartir aquests interessos que resulten clarament comuns. Gràcies. Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Rovira, efectivament aquest és un tema central de cooperació entre territoris veïns que a més comparteixen molts trets en comú, sense que siguin exactament el mateix, cadascú té la seva personalitat. No? El tema central l'ha tret vostè. Hi ha hagut una cooperació a fons en aquests darrers anys entre diferents territoris de la península Ibèrica, notablement Catalunya i el País Valencià, però també d'altres, per intentar doncs, que el corredor ferroviari del Mediterrani tirés endavant. I això val a dir que ha acabat bé, almenys des d'un punt de vista de la visió europea. De fet, podem dir-ho fins i tot diferent. Europa ens ha ajudat a que aquest corredor ferroviari sortís bé. Perquè si arribem a dependre de les autoritats centrals de l'Estat espanyol, probablement el corredor s'hauria fet per un altre lloc, però no pel Mediterrani. Això és tal com estava planificat des de feia molt temps, per escrit, i a Brussel·les ho sabien, però a Brussel·les tenen més sentit comú. I van dir, si l'exportació espanyola està fonamentalment en el Mediterrani, i si el trànsit amb la península Ibèrica passa fonamentalment pel Mediterrani, perquè allà hi ha les indústries, i no només la Ford, sinó moltes d'altres, i no només tan grans com la Ford, o com la Seat o com la Nissan, sinó també moltes petites i mitjanes empreses, doncs hem de passar les infraestructures per allà. I això és el que s'ha fet conjuntament. Jo celebro que hi hagi hagut aquesta col·laboració institucional durant molts anys. Jo mateix l'he compartida en aquests darrers 3 o 4 anys amb els presidents de València, de les Balears, de Múrcia, i hem defensat conjuntament aquesta gran infraestructura a nivell europeu. I ens n'hem sortit. Ara només falta una cosa, que els calendaris que estan fixats per fer aquest corredor ferroviari del Mediterrani, que ara sí que ja depenen del govern central, una vegada s'ha, diguem-ne, imposat a Europa,
que aquests calendaris es compleixin. Per exemple, per la connexió entre el Port de Tarragona i Castellbisbal, fa un any que les obres estan adjudicades i encara no han començat. I pel Port de Barcelona, ja en parlarem un altre dia perquè necessito una mica més de 8 o 10 segons per explicar-los a tots vostès què estaven a punt de fer i afortunadament finalment no faran des del govern central, protegint els interessos, en aquest cas, dels ports rendibles que donen servei a la indústria i als territoris.